social que us el presento, que és el Guillem Roga, que ja el teniu, el president de la coordinadora de Colles del Mundo de la Gràcia. L'Àlex, que és el dinamitzador de l'espai de gent gran de la Violeta. I jo, que sóc l'Alba, que sóc la dinamitzadora d'aquí de la Violeta. D'acord? Llavors, si ja teniu la butlleta completa, les podeu entrar aquí i les anem ja recollint. I dintre d'una estoneta, doncs, anunciarem els guanyadors. Gràcies. Començarem amb el premi a la millor truita, que és el premi que hem decidit el jurat oficial a quin és el millor. Llavors, aquest premi consta d'una entrada per assistir a qualsevol acte de la Violeta que fem i a part un sopar al bar de la Violeta. I aquest premi, qui se l'emporta? Se l'emporta la Rosario Bandera Conejo per la truita de calçots i només. Un fort aplaudiment per ella. Popular, hem agafat totes les vostres votacions i hem fet un promig i a vegades la vida oficial i popular es fiquen d'acord, que és l'oquerent, i el premi, altre cop, és per la Rosario Bandera Conejo, una altra vegada, la campiona, la tenim aquí, que pujarà a fer el premi.